Sí, alcalde, bueno, pareix que ja faig l'horeta, s'arrima a Santa Catalina. És veritat que des de l'Ajuntament s'ha denegat enxufar els radiadors als col·legis? Bona vesprada, aixina és. Però he de dir que no s'ha queixat ningú xiquet de moment, simplement algun pare sobreprotector o el típic professor quejica. I tot té un perquè. Està comprovat científicament que estar a classe amb una miqueta de geloreta fa que estigues més atent del mestre i, per tant, obtingues millors notes. I anem a fer honor del dit de en Vila-real hasta el final. Encendre el radiador no cal en Vila-real hasta el final. Ja està bé de queixar-se, a Sono Sibèria, i anem a fer honor a la nostra herència, a la nostra història. O a cas creu que el rei en Jaume en el seu dia portava una estufeta damunt? O creieu que aquells llauraors que picaven la roca de l'escultura de Llorenç Poi amb aquests torsos hercúleos tenien també un radiadoret? A més, amb tot el que vos heu queixat de la puja de l'IBI, amb el grup de Facebook d'IBI Justo i tots estos romansos, només falta que encenem els radiadors en lo cara que està la llum i vos tinga que pujar encara més la contribució.